m'has de nominar a una persona. Per aquí també he demanat per tu d'ell. Sí, no, està clar que de bona família. El Leeds. No, està aquí, aquí d'en Carlos Vicent. Una cosa que ha evolucionat. Se l'he dit que la divisió no la pot fer. De potata. Contra el Madrid. No tenc tanta sort de tenir un bar. Qualsevol categoria que vingui. Estàs nominat. Senyores, arrencam el programa número 12 de Pilotades. És un èxit. És un èxit, no mos pensant, sempre ho dic, no m'ho pensava gravant-ne 12 en una temporada. I si vos contés el que mos ha passat antes de començar, qui teníem aquí, no sé si vos sorprendríeu, però ha estat divertit, ha estat una cosa curiosa. No volen sortir perquè se'n van, ja sortiran en un altre programa, però vos vull presentar el convidat d'avui, que el veig aquí. Quan mires el currículum, impressiona. És d'aquests jugadors, d'aquestes persones, que dius, hòsties, que aquí hi ha material, per jo, per donar-se enhorabona, una persona com ell vulgui venir fora de demanar-li quasi, va ser tot d'una sí, i vos presenta en Balta Rigo. Bones, encantat, un plaer estar aquí. Moltes gràcies. Balta, com estàs? Bien, tranquil·let, un poc nerviós pel tema que com estem a Campos, però bueno, amb ganes. És que no ho sabeu, que potser hi ha qualcú que se desconnecta del futbol, ha escollit fa 8 jornades. Sí, bueno, sí, vam entrenar antes de... fa 2 jornades exactament, sí. 2 jornades està entrenant al campus de tercera i jugant. I jugant. El primer partit me vaig posar. Vull dir, perquè, clar, tu has estat jugador enguany del campus. Sí, encara, soc jugador, ara mateix estem fitxa de jugador. I bueno, el club necessitava una mà i bueno, estic ajudant amb altra gent del club. I de Sunes 10, com veus l'equip ara mateix? Que has entrat com a part que ara comandes tu. A veure, també és perquè quan hi ha un canvi d'entrenador, les primeres setmanes, els primers dies, se nota la implicació dels jugadors. I la meva feina serà que aquesta implicació estigui fins al final. Però ara mateix els veig entrenant superbé. L'altre dia el partit me va agradar molt l'equip i bueno, ara mateix els veig molt bé. L'altre dia empatar un no sé en quin minut, se m'ho havia posat malament. El meu excompanyero Galve me va fer un golarro. Un golarro, sí. Que el partit estava molt igualat. Realment va ser minut 45 molt fan aquest gol i m'ho anàvem a descans en 0-1. Però bueno, l'equip ja va reaccionar superbé a la segona part, vam tenir ocasió per empatar inclús antes i al final, al minut 80 i alguna cosa, vam fer un gol de corna. Quin és l'objectiu teu, del campus? A veure, l'objectiu és competir al màxim el que queda de temporada. Sabem que la salvació és molt complicada perquè estem en fora i també sabem que baixaran equipos de segona res perquè estan mal situats. És a dir, pot ser que enguany baixin 5 equips. És el més probable. El més probable, sí. I la idea és intentar guanyar diumenge a Santanyí i això és l'única idea que tinc, no penso en res més. Intentar sumar 3 punts, l'altra setmana 3 més. Sumar un punt de fora, pizza és bo. Sí, no, mon pare sempre ho diu, si no pot guanyar, empat. Sí. És a dir, i més en la situació que estem. El meu predí sempre me deia, tots els partits comencen amb un empat. Exacte. Sí. I el va de fer canviar aviat. Sí. De dins el teu capet, hi ha qualque promesa de dius, sé que és molt difícil, ho sabem tots, dius, com dir, si salves l'equip, m'arreparé, m'aniré de Campos a jugar a peu, faré 10 quilòmetres descalç. La veritat que no ho havia pensat, però sí seria capaç de fer una d'aquestes. No sé, l'any passat van dir que mos tenyirien d'arròs quan s'hi pujaven, però al final només ho van fer 5 o 6. Per exemple, podria ser una. En els altres li hauríeu fet un culer o alguna cosa, no pot ser això? Sí. A veure, hi havia 5 o 6 jovenets que sí que ho van fer. Jo ho hauria de fer perquè vaig ser un dels que ho va posar en marxa, però al final... No ho vareu fer? No, me vaig... Ja ho sabeu, no ho feu. Ja pot prometre que després... Vinga, per enguany si m'ho salvam, pues no fallaré. Te tenyiràs. Què he de dir? Jo crec que li sabria més greu repetir que tenyir. Però queda aquí gravat. Si el cap pot se salva, se tenyirà d'arròs o un color que faci més mal.
Bueno, un ros allà, me seria igual. les voltes servint... Aquí seria el tema, però bueno. Bueno, ja ho he dit a la presentació, anem a el que fèiem sempre, repassem un poc la trajectòria, perquè m'agrada que la gent conegui el que tenim en el futbol balear, que la gent no ho sap, si no t'ha seguit o això. És un currículum, és increïble. I ahir ho xerrava amb un companyero meu, n'Adrià, que crec que surt a tots els vídeos que tenc. Comença, vull dir, estàs tota la teva vida que és prebenjamí, benjamí com a jugador infantil i cadete Cadete 2 anys de Campos, a Campos. que de fet queden campions de Mallorca, de Balears, i m'ho anem al Campionat d'Espanya. És a dir, amb el Campos, que ara això és impensable, perquè És Mallorca ho complicat. guanya tot, varen guanyar en el Mallorca i vàrem anar a un Campionat d'Espanya que van jugar contra el València i Albacete i Múrcia, amb el Campos. Un Mallorca que hi havia en Víctor Casajesús, Toni Coll, era un Mallorca molt bo. Toni Coll, Toni Coll, Mare. estrelleta, quina esquerra. era un desbarat. Després vaig jugar contra ell, ell estava a Albacete i en el Barça. Un espectacle, sí. Jo el darrer pic, bé, a Joseta, perquè jo entrenava, jo ja sé per Joseta, i ell va fitxar pel Joseta, Poblense, però tinc un record. Nosaltres vam anar a jugar un torneig a Benidorm, i jugava, no sé si el Benidorm o qualque equip d'allà, no te vull dir l'equip perquè no me'n record, això fa molt d'anys, i contra el Baleares. Qui eren els entrenadors? El primer entrenador era en Chichi Soler i el segon entrenador en Jovan Stankovic. I en Chichi està expulsat i en Jovan crec que també hi estan asseguts a la grada de vora nosaltres. Vull dir que és de petit al món. Sí que els han tingut aquí fa una estona. Sí, en Toni Coll un espectacle. Sí. Jo és de lo millor. No sé si te'n records, perquè en Toni ho jugava en això. Abans se feia, cada equip triava dos jugadors, l'entrenador dels dos més bonets, i feien una selecció i se jugava a la Pobla, i un any se va jugar en el camp de fora i després ja se jugava en el camp d'herba. I jo un any m'ha tocat, m'han collir, jo jugava amb el Joseta, i m'han collir jo i en Antoni. Jo vaig ser el més bo del partit, però no per jo, sinó perquè llavors jo jugava amb Antoni i era una cosa increïble. Si el nivell dels companys és alt, doncs un millor. Estava ell, els altres no sé si eren. Sí, un espectacle. I lo complicat, vull dir, te'n vas del Campos que ho guanyau pràcticament tot, un equip com el Campos, i jo aquí te'n vas directe en la divisió d'honor Del Mallorca. i estàs 3 anys en la divisió d'honor del Mallorca. Això ho ha fet molta gent. Bueno, no ho sé. De primer any crec que era un jerezano, Cheche, i jo érem els dos, i en Víctor Casajesús també. Érem els únics que eren de primer any. Hi havia en Toni Cazol d'entrenador, els meus 2 primers anys, i el tercer en Paco Navarrete. Bueno, la veritat, i de més, jo venia a jugar de delanter en el campus. I a la selecció cadete, en Miquel Bastardi va haver un problema, no sé, se va de jo en el central, i me va posar de central. No hi havia jugat mai. I el Mallorca li vaig agradar de central, i me va firmar com a central. I tenia ofertes per anar a altres equips de la península, com a delanter, però arribant a Mallorca i central. I el primer partit jo vaig jugar... No te va anar malament, però... No va anar malament, no. No saps si... M'estan dient Barea, els dos entrenadors. Vale, encara... La varen endevinar, supos. I perquè dic, a molts equips com el Barça i això, els juvenils de primer any són els que pugen en Samater, Gavis, Fermín i tot això, no en solen com de tercer any, es cullen els de primer i dic, un tio com tu de primer any i en Casajesús, que després, mira, no fa falta dir res de lo que ha estat, vol dir que... No, el nivell era molt alt, jo me'n recordo a Mallorca, ara no sé exactament què fan, però fitxaven jugadors de fora, n'hi havia bastant de fora, invertien bastant, molta gent en pisos i joder, vam arribar a dues finals de Copa del Rei, 2 anys seguits, primers 2 anys. I a la Lliga van fer segon cada any, darrere el Barça, 2 anys, i darrere el Madrid, el tercer que me'l van canviar de grup. Sí, el nivell és altíssim. Estàs 3 anys en SODH, quedes i jugues 2 anys primers teus d'amateur amb el Mallorca B. El primer any a segona B i van baixar i vaig quedar un any més a tercera. I qui era l'entrenador els 2 anys? L'entrenador va ser, el primer any va tornar a Sant Cazorla i el segon en Tomeu Joan Parc. Sí. En Nengonga de segona els 2 anys. Sí, tant sí. I aquí ara, quan acabes, vull dir, estàs al segon any i t'arriba l'oferta, la cerca tenies un representant... Representant en aquell moment, sí. I
te'n vas a Huesca 2 anys més. 3 anys seguits. Sí, perdona, 3 anys. 3 anys. Segona B i segona A, 2 anys. No, eren el primer any van fer playoff, no varen pujar, el segon varen pujar i el tercer any vaig estar a segona divisió amb el Huesca, sí. I aquí, quant any tenies, més o menys? Aquí vaig arribar a Huesca amb 21, 22, 23. 23, sí. Aquí, el teu capet, no, és que no sé, vull dir, realment ets la persona que ha segut aquí com a jugador que ha tingut que ha estat més a dalt, no? Bueno. El teu capet que diu, buah, ja està. Ja el darrer any de juvenil, aquí a Mallorca vaig anar a la selecció espanyola. No me van agafar per el campionat, però vaig anar a 3 o 4 preseleccions. En jugadors com en Silva, en Llorente, en Soldado, en Ramos, en Guiparro hi havia. Bueno, tots han estat professionals i dels bons. Ja aquí ja penses, A lo la millor... cosa va bé. Però també és veritat que a Mallorca el primer any me vaig lesionar, vaig estar 7 mesos sense jugar, una operació del peu. Ripa Huesca, el primer any també 21 anyets i titular tot l'any, i en el playoff me lesiona el genoll, creuat. El tema és que ja era ja, però que vaig estar un any i mig, dues operacions de genoll. El segon any no vaig jugar gens i ja vaig debutar un altre pic a segona A. Aquí ja ets realment en el tema de futbol professional. A veure, què te puc dir? Els meus millors anys han estat allà a Huesca. És veritat que vaig aprendre el que és el futbol real, que aquí en el Mallorca, però bueno, era molt jovenet, potser fes coses que no toquen, però ja hi ha gent veterana dins Ja dins la plantilla, t'ensenyen el que realment, i bueno, ja és la veritat que vaig veure. I aquí a Huesca, vull dir, venint del Mallorca, quan te jugues a segona A, ja hi ha dineritos. Bueno, jo me'n recordo que tenia el contracte mínim de segona en aquell moment, però bueno, està clar que està bé. Ara crec que ha pujat bastant. D'això quasi fa... No sé segona ara quant és, perquè ha pujat tot, evidentment. Jo quan hi era eren 65, crec. No sé si està molt més en fora, però ara després ho cercarem, però... I a segona any, vols mantenir-ho aquest any? Sí, fèiem una molt bona temporada. De fet, se va fer un molt bon equip, hi havia en Rubén Castro, que després, per on ha jugat, va fer una molt bona temporada, i Luis Helguera també, el germà d'Ivan Helguera. Era el germà. Perquè el tema és que en Petón, no sé si te sona, Sí. representant, era molt conegut i clar, tenia era bo de fer dos jugadors bons i se va fer un molt bon equip. Petón sempre, que és que segueix un poc el xiringuit, tot allò, sempre li demanen un mal jugador amb un bon representant pot arribar i diu sí. Exactament. No vull dir, no. Ell segur que n'ha fet moltes d'aquestes, perquè Sí, era molt bon el seu, ara ja no sé exactament què fa, ara crec que està més per la tele i això. fa molt de poemes d'aquest de futbol a les ràdios, Sí. no sé si està a la Copea o a la SER, un dels dos, i molt de xiringuito. Jo m'agrada escoltar-los, una persona que passa el gust. Sí, no, de futbol en sap molt i te xerra. D'ell diu una frase, te vende una bicicleta sin ruedas. Sí. És a dir, en Petón va venir aquí a veure'm el primer any meu de juvenil divisió 1. I ja li vaig agradar, va venir amb en Paniza, que era el que s'encarregava un poc, o l'ajudar, o no se coneixien, i ja vaig xerrar amb mon pare i ja vaig firmar amb ell, de representant. I eres teu representant de El Petón. representant. I te va dur fins a... Els 3 anys de Huesca, després vam tenir una petita discussió i el vaig deixar. Perquè, sí, petita discussió que me sap greu perquè era una empresa i jo me duia molt bé en la zona d'Aragó, Claro. molt bé, dinàvem quasi cada setmana un pip, i me va dir a final de temporada, te quiere el Barça B. I jo soc del Madrid, però hagués anat, vamos, de cap, amb el Luis Enrique, entrenador. Te quiere el Barça B y seguro te van a llamar en breve. Me va dir, i joder. I després van passar 3 o 4 dies i li vaig dir, nadie me llama. I diu, creo que han metido a otro central de la empresa, tal, no sé què. I va ser cosa d'en Petón, per lo que me van dir. I no te va... Me fa ganes d'anar al Barça B. Jo no sé per què me pensava que hi havies anat, tio. No. I crec que amb Chichi també s'ho pensava. I Filials només he estat en el Mallorca i a l'Almeria. després vull dir, després te'n vas en el Girona, Almeria pas. De Huesca vaig a Almeria. de Huesca te'n vas a Almeria. Que era coño, sortir sí. de segona divisió. Vale, i després te'n tornes a Huesca I un després altre. torno a Huesca. Perdó. I te'n vas mig any, Un any i mig a Almeria. un any i mig, tercera, en la filial. I després me pugen al primer equip. I aquí com passa això? En el filial? Aquí va ser
me van vendre la moto realment perquè me diuen, jo volia anar, tenia 24 anys i vaig dir, me fa gana jugar a primera divisió, vaig dir, crec que la millor manera d'arribar-hi és anar a un filial que me garantizin entrenar en el primer equip i ja guanyar-me jo vaig pensar. I me van dir, entrenar en el primer equip de l'Almeria i el primer any cap entreno, ni un. I era tercera divisió, no era el mateix. De segona A vaig passar a tercera divisió. Però bueno, vaig tenir la sort que van treure l'entrenador que era Hugo Sánchez i van posar en Lillo. I en Lillo, des del primer moment, ja mos venia a veure tots els partits bé i tal, i va ser que me va pujar. Vares entrenar amb el Lillo? En Lillo vaig... Sí, l'any de... Molt bé, la veritat que molt bé. Ja entrenava... És molt diferent a quasi tot el que havia tingut fins en aquell moment. Home, això, i xerrant de Hugo Sánchez en el Lillo hi deu un bot No té res a veure. de locos, però... Futbol totalment diferent. Sí, amb el Lillo... Bueno, allò me va canviar la forma d'entendre el futbol. De fet, no l'entenia i no me va posar cap partit. Jo pensava que seria titular la primera jornada, inclús, perquè el darrer partit de pretemporada vaig ser titular i ho vaig fer molt bé. I el varen treure després de famós 0-8 del Barça de Sona. Que jo estava ni convocat, crec, però bueno. El van treure després i ja va venir Noltra i en Noltra vaig tenir sort. Jo aquest dia era a la gala d'entrenadors de la federació i mirava tothom allò, un altre, venga un altre, que el porter era en Diego Alves. Un porter, això sí. Però el Barça era Iniesta, Villa, Messi, era una locura. I nosaltres no estàvem bé, anàvem per baix i bueno. I va ser la teva sort? Bueno, no ho sé si... Bé, o de... Sí, no, va venir Noltra i va tenir l'opció de debutar primera, que era un somni que tenia de petit. No va sortir molt bé perquè vaig fer un penalti el dia que vaig debutar. Mira que n'he fet pocs. Fa 2 setmanes vaig fer un també, però que no era. Havia vist per vídeo, l'àrbit se va equivocar. Sí. No tenim VAR a tercera. No, crec que val més ja no tenir VAR, perquè el que està passant és un desastre. Sí. Però bueno, sí, no el treball, vaig tenir l'opció de jugar almenys un partit, vaig anar convocat de bastants. I bueno, és algo com aquest, per jo. I aquí sí, un jove com tu entrenes a primera, jugues un partit de primera, dius, almenys ja me mantendré a segona, a primera, segona, amb equipos no punteros, dius, i aquí puc... Després era gener, o sigui, desembre, i només havia jugat un partit i clar, tenia jugueres, la veritat, i vaig tornar a Huesca a segona. Crec que va ser un fallo, perquè després l'Almeria va baixar aquell any, però a la darrera part de la temporada, els darrers 10 partits, van jugar molt de jugadors del filial. És a dir, hagués tingut molt temps. I no saps si ho fas bé, potser te fan un contracte de segona potent, o te ve un altre equip de primera, no vull dir nom de primera. No vaig tenir paciència, perquè només du un partit en 6 mesos i a part... Un poc cremat. Sí, a veure, jo disfrutava d'entrenar, en primera divisió, jugadors boníssims de vora, però també me va cridar al Huesca, que era on ja havia estat 3 anys. I tu vas fer mica amb Petón. I vaig tornar a ser mica amb Petón. I després te tornes en el Huesca. Torno mig any a Huesca. Fas la segona volta a segona A. Exacte. En Nonésimo d'entrenador. Què tal Nonésimo? Molt bé, me va agradar. Perquè tu vols... Molt ben sobre vestuari, Però que no ho ha de ser entrenador. Sí, no té, però és molt llest, molt viu. Home, era un bon jugador, no? Era molt bo. Va jugar al Barça. Sí, no. Si els joves que se'n riuen, amb aquest nom, Onésimo, mostra-li un vídeo i no, fa coses grosses. I l'entreno que ja anava passat de pes se posava molt de pits i bona qualitat de locos. I també el Girona, vull dir, en el Huesca, el representant, el segon pic, era Saltre o havies tornat amb el Petón? No, era Saltre. Era Saltre. I te fa anar... Però amb el telèfon era jo, és a dir, el representant no va fer res. De fet, el representant me va demanar comissió i no he fet res, realment. I aquí ja el vaig deixar també perquè... I que s'enduia un 10 de cada... 10%, sí. De cada contracte o de cada consolidat? De cada contracte. Bueno, al final el mateix, sí. També era. 10% s'enduia. I a vegades... I després vaig tenir el darrer representant que vaig tenir, que era un excompanyero meu, ja aquí ho arreglaves amb ell. A vegades el 5% li donaves club i a vegades 5% tu i coses així. Això va canviar bastant. O sigui, el Girona ja te crida tu? No, el Girona no. El Huesca, quan és en Petón que m'acriu directament a jo. I després... No, el Girona ja va ser l'altre representant que el darrer representant que he tingut, que Diego Rangel, que va jugar al Girona, i ja me va ficar en el Girona. I bé, Girona va ser l'any que varen començar, mira el Girona, el que és, però aquell any ja varen tenir molt mal any,
però després ja l'any que va venir després ja se va ficar a playoff i va estar 2 o 3 anys a playoff i ja va pujar. Qui eres entrenador quan tu... Jo quan fitxa ja és en Raúl Agné. Nané. Bueno, ha estat de segona divisió. I en Rubí està ficat per allà. En Rubí era Els que feien vídeos. l'entrenador d'estratègia, Ja, ja. però va acabar l'any d'entrenador. Però jo hi vaig anar, jo vaig estar un cap de setmana amb ells, ficat en el vestuari, hi havia en Rubí, i eren, no m'ho vull equivocar el nom, perquè després me diuen, no, en Sarmiento, Saràbia, no. no, en Sarmiento, algo així, sí, és així, i en Rubí ja ho era. I en Mairata, en Pedro, que va coincidir, ja jugava, era el capità del Nàstic, i tots els vídeos, mos posaven exemples, tots eren perquè havien de jugar contra el Nàstic, tots vídeos d'en Pedro, tal, i era la funció d'en Rubí, que després va passar a ser... No, en Rubí ja el ves. Jo ja havia tingut companyeros que l'havien tingut d'entrenador a segona B en el Benidorm i ja me'n xerrava molt bé d'ell. I després, el que jo vaig viure amb ell aquell any, és veure que feia més coses que només fer estratègia, però sabia que seria un entrenador top i mira'l. Jo crec que ara en el final d'aquests anys no ha arribat a tenir la sort que se mereix, vull dir, perquè evidentment va dur mala sort en el tema Barça, perquè ell estava ficat, crec que era en Bentito, Exacte. estava allà que era segon, tercer, Sí, estava ficat i clar, passa el que passa i fitxen en Tata. en Tata Martínez. Clar, i queda com a sèptim, queda allà darrere, També és normal, ve un entrenador nou i dus la seva gent, però sí. i després intentes aquesta sa vida, perquè ha estat un parell de clubs. Sí, no. Amb l'Espanyol va ficar a Europa League, crec, després va anar al Betis, i després ha pujat de molt d'equipos de segona divisió. El que després ara... Huesca, Valladolid, ara està a Almeria, que bueno, està allà. Va estar en el Betis, també. El Betis va estar, sí. Passa que Però l'Espanyol va anar al Betis. es veu que quan veus un equip seu, veus una identitat, se li nota tot A d'una. més, és el futbol que jo m'agrada. Inclús és aquest futbol que dius, hòstia, dona-li l'oportunitat. Quan el Barça està, dona-li l'oportunitat a ell, que ho dugui ell, perquè... Sí, l'estil de joc que agrada a la gent. I de Barcelona, sobretot, que estàvem acostumats a una cosa així, que després ja hi va haver aquests anys de desastres. Ara torneu a disfrutar. Sí. Però això, ho sol xerrar lo darrer, però ara que ja heu entrat, en Hansi Flicato té algo que ha il·luminat a la gent, mira jugadors, els abraça. Se'n va anar l'altre dia que en Gavi se va pegar el cop. Sí. Se'n va anar en Gavi i li va dir, no, primer tu, després el futbol. I se'n va anar el jugador de l'Alavés. Sí, no, està clar que, bueno, la feina se veu. A més, l'equip juga superbé, ofensiu, la feina que fan defensa de tirar allí. És un desbarat. Això és molt complicat i els hi surt, és a dir, El dia que estiguin desconcentrats... veu una feina darrere... Mos pensàvem que contra el Madrid, Mbappé i Vinícius m'ho farien un desastre, jugadors de segona línia, Res. No diu res. Sí, no, està clar que de bona feina hi ha darrere. I per jo hi ha una cosa que ha evolucionat, que potser amb en Guardiola els darrers anys, que Luis Enrique ja ho va ficar molt, el gol de l'altre dia d'en Fermín en el València, que ja marquen, balones que verticals, sí. Són verticals, no? És que el futbol ha evolucionat cap a això ara. Jo miro els partits de la Premier i tot això, i inclús a Espanya. El futbol és molt més... I ara aquests han de coses d'entrenador. Iñaki Peña venia de fer-ho ben guany, però jo no és un porter que hagi de ser titular en el Barça, però ho venia a fer. Arriba tard un entreno, buf, i ara els primers partits en Sydney, un de Mare Santa, i ara l'altre dia, per jo fa un partidazo, i se'l fulmina. En Caçador no ha tornat a jugar dels darrers 4 partits. Aquí me sorprèn, perquè estava a un nivell altíssim. Se va menjar el Madrid. No, nivell de selecció ja tota la vida. I de repente en Franqui, pup, sí, no, òbviament dolent no és, no, clar, però a nivell d'en Caçador, no sé. Crida l'atenció, i en Caçador, que hem de dir que juga gràcies a que en Bernal se lesiona. Sí. No era el primer. Són coses d'entrenadors que si no ets... És mal d'entendre, és veritat. Jo sempre ho dic, no som els entrenadors. Claro, algo que aquest tio està aquí, i no li va agradar, o algo no fa bé, o no ho sé. Algo hi ha, però és difícil d'entendre de fora. Anyeta Girona, vol mantenir-ho? Sí. De fet, agafes equip on Rubi, faltant 12 jornades, i estem a 9 punts de la salvació. I de 12 partits crec que han guanyat 9. I molt bé. Un desbarat. Sí, molt bé. I te criden? No em vaig anar al Numància. Numància... Però aquell estiu me va passar... Vaig firmar pel Racing de Santander, que hi havia en Unzué. Sí. Que el Racing havia baixat de primera. És a dir, era un projecte super, molt bon contracte i estava... I arriba a Santander, 2 setmanes de començar la Lliga, un divendres.
entrenen 4 dies i dilluns hora baixa treuen de fora el míster, en Unzue. I arriben Fabri l'endemà dimarts i vaig a l'entreno, bueno, jo i dos més crec, i mos diuen el vostre contracte no... No. I mos han d'anar a nostra. Òbviament van denunciar, vol de SAF i tal, i vaig anar a Numancia. Però aquell any, ja t'he dit, el Racing de Santander, joder. I aquí no en sue? S'havia desvinculat del Barça allò o se n'hi havia d'anar encara? Hi havia estat i després crec que hi va tornar. Ell va tornar. Me'n penso. No havia estat en el Numancia també i me coneixia d'això, de jugar. Jo estava en el Huesca i ell en el Numancia i per això I ja estàs un any més. Mig any a Tenerife. I molt això? fred de Sòria, molt... No, És mal de plaç. no ho vaig dur bé. A part, vaig arribar que ja duen 3 jornades de Lliga, vaig jugar 2 partits i quan me va arribar l'oferta de Tenerife era segona B, però no me vaig ni pensar. No, És l'únic contracte que no he negociat, és a dir, vaig acceptar el primer que me van donar, no sigui que... te'n va anar de fred a temperatura. Me'n vaig anar, era el darrer dia de gener, crec, fa -2 graus quan partia de Sòria i arriba a Tenerife que el son curs. I ja estàs, arribes per gener, Un any i mig. un any i mig i pugeu a segona A un altre pic. I Pugem. jugues a segona A a Sant I Sense. vam jugar a segona. Important, no important? No vaig tenir un bon any, moltes lesions, hi havia Álvaro Cervera, entrenador. Mm. L'any de segona B, juc, el primer mes és un desastre, també moltes lesions, però juc, aconsegueix jugar els darrers 5 partits de Lliga i els play-off els vaig jugar. I, bueno, comptaven en jo com a home important de segona A. I aquí ja tens contracte de segona A important i tot això? Sí, estava bé, sí. Estava bé del Racing de Santander, però bueno, no estava malament. A veure, jo hi vaig anar ja amb un contracte baixet a segona B, però en si deia que s'hi pujaven i jo fa no sé quants partits. Aquí tenies el representant. Aquí exacte, sí. Això és un negoci, ho va negociar Home, ell o ho va negociar tu? Ell i tot. I bueno, no va tenir molt bon any perquè ja t'he dit, me vaig lesionar molt. I vos manteniu aquest any? Sí. Era l'any que va explotar a José Pérez, Uf, que sí. ja t'he dit que el primer entrenador, ell era juvenil i vaig dir que això d'on surt, una locura. I el segon any ja va ser titular a segona A i bueno, ja va fitxar el Newcastle. I bueno, sí, va fer molt bona temporada. De fet, estàvem a playoff faltant 5 o 6 jornades, el que acabam malament. I te'n vas, deixes un anyet, mig any a futbol, Ell és futbol, sí. per decisió pròpia. Sí. Tenia ofertes de segona B, però no me feien massa. No eren dolentes realment, però me feia gana, m'estira molt estar a casa meva, I vas venir aquí a Mallorca. I vaig estar, sí, mig any sense jugar. Després, l'entrenador del campus, Antoni Burguera, me va dir, vinga, vine a entrenar. Vaig començar a entrenar i vaig jugar 5 partidets i vaig tornar a partir. En el Guijuelo, que estava a playoff de segona B. Acabes la temporada amb el Guijuelo. I quan, per exemple, tu ara estàs a segona A, Tenerife, haguessis pogut quedar a Tenerife? No. O te diuen... Jo hagués quedat, vamos, però no varen comptar amb jo. No compten amb tu? Clar, i ara arribes a casa teva, arribes a maletes, arribes a Campos, papà, vull deixar futbol i tothom, que te'n vas d'escap, ara... No, realment no va ser així, va ser... Anava passant l'estiu i tenia cosetes, me vaig reunir inclús amb en Nico López quan estava en el Baleares, i me feia gana d'anar al Baleares, però me va dir, aquí tenim 2 centrals, hi havia en Pedro Mairata i un altre esquerrà, ara és entrenador, no me'n recordo el nom. I què trobes de lateral esquerre? I quan me va dir això vaig dir, res, m'estimen no jugar, no m'agrada, no me fa ganes. I vaig dir, no, res. I també vaig tenir opció d'anar a Múrcia, però al final no sé què, i a Reus, equips que estaven bé a segona B. Però vaig dir, bueno, ja anirà sortint alguna cosa, i vaig deixar anant, i estava molt, bueno, sense fer feina, vivint tranquil, I quan jugues els 5 partits amb el Campos, vull dir, tu també devies dir, hòstia, el seient devia dir, està jugant amb el Campos, devia... El primer partit, 1-0, gol meu de falta en el Mercadal, o sigui, va ser guapo tornar a Campos després de 1000 anys, en Sodeu, que me posava de mitja punta, i vaig disfrutar aquests 5 partits, de veritat. I vaig tornar a agafar les ganes de futbol, i vaig tornar a partir. I no penses, quan fitxes pel Campos, dius, a lo millor no en ton tenir d'altre de... No ho pensava, no. Perquè realment és que me telefonaven 1000 representants per anar-te'n, inclús a Xina, que estava sopant. O bueno, aquí t'envies demanat, per tu d'ell. Sí, jo... 2 anys de Xina, 500.000 euros i... M'arrepenteix de no haver partit. És difícil.
Jo no me fa massa ganes, però m'arrepenteix. Jo només tinc un companyero que ha estat, va firmar 2 anys, i l'any va dir... Jo no dic a Xina, dic no va sortit. Vaig tenir inclús, antes de fitxar per Racing de Santander, el Leeds United, que estava a segona divisió, però me fa més ganes anar a Santander. I ara ho pens i dius, i dic, un desastre. Jo tinc un companyero que ha jugat a la Masia, que va tenir una oferta per anar al futbol base del Liverpool, i jo li ha anat molt bé, encara juga, no vull dir qui és, però a lo millor si te'n vas allà és una altra cultura, és un altre dinamisme de futbol, de tot, i cobres bastant bé qualsevol equip. Cobrava més que en el Racing. Això, I sí. a lo millor hi ha 2 partits bons, ets un ídolo per tothom i te contracten, te renoven. El Leeds ara ha pujat a segona, a primera divisió, baixa, puja... I a més el Leeds és un mític. Sí. Nosaltres érem petits, bueno, quan jo era petit. No, és un... Champions, me'n record. Si tu mires d'això dels històrics de la Premier, sí, que està dels 10 primers. dels històrics. Sí. Pues aquí és un fallo, havia d'haver partit. I tu vas canviar Leeds per Guijuelo. En el final, sí. Com... I Guijuelo hi vaig anar perquè hi havia en Javi Moreno, que encara juga a Porreres, que té un any més que jo, i som amics des que vaig fitxar per Mallorca, i m'insistia molt, t'agradarà molt l'entrenador, tal, i bueno, era un equip que estava a playoff per lluitar per pujar, i me va estirar. I qui eres entrenador de Guijuelo? L'entrenador, Fernando, ha estat en l'Eldense segona divisió ara fins fa poc. Som molt dolents per nom. No, Saltín no van llegar el d'Eldense, o no? Ja en Ultra. No sé què és. És un... Sí, ja fa... Perquè l'Eldense va pujar de segona divisió per apostar tots els jugadors contra el Barça B. Doncs bueno, sí. Fernando Esteves, no. No sé... I tu, vull dir, tu ara te posen damunt la taula. Guijuelo o Leeds, és com aquell diu... És que clar, aquí als Estats Units tenim Chicago Bulls, Philadelphia 76ers, i jo soy de la Ponferradina. dic, és que ni els noms. Sí. I estàs, acabes la temporada de segona B. La segona volta ja, sí. I aquí te criden Nico López. Aquí me criden Carlos Vicens. Bueno. Que havia estat companyero meu a Mallorca, és de la colònia senyor, ens coneixen de sempre. I Carlos... li he de dir en Carlos, si qualque dia li arriba un tros d'aquests que em venia de vacances... Vendria, segur. En Nico també ja m'ha dit el mateix. El Nico farà venir segur. Perquè vaig anar a veure el City, i tenia una entradeta jo amb el meu fill, i me va passar per de vora i li vaig intentar xerrar en mallorquí, perquè jo vaig anar, no m'han deixat veure l'entreno. Vaig anar a les instal·lacions i tot, però ells estaven... Havies d'haver xerrat amb en Nico. Vaig xerrar amb en Nico, però en Nico se mou quan... la roda li va bé i tot li va bé i m'ha dit sí, jo a l'aeroport arriba a Manchester i Nico, gri i nunca más se supo. Fallo. I tinc un vídeo que passen tots, el meu fill tocant en Haaland, en Debro, i passen Carles de Mallorca, i per si jo que sé, lo darrer, la llira... El meu fill en Guardiola li va dir soc espanyol, no, i que en Guardiola no li diguis que és espanyol. Pues això a vegades basta, un amic meu l'altre dia era a veure el Leverkusen. Jo hi vaig anar l'altre dia també. I allà és el mi centre que han fitxat del Girona. No me'n recordo el nom, joder. I el va cridar en mallorquí i li va donar la sudadera. Te diré, nosaltres fèiem viatges futboleros amb una colla d'amics i vàrem anar a veure el Leverkusen a Salzburgo. Eren coixos els de Salzburgo. I me'ls varen comprar 6 banderes d'Espanya perquè d'allò els del Girona i en Grimaldo i en Grimaldo mos vessin. I en Grimaldo va fer un gol de falta i este va nosaltres així. I el del Girona, conyo, en Martí... No, en... No me'n recordo el nom. Mi centre, vamos. Se va girar i me'l va fer així quan escalfava. I conyo, i en Grimaldo va, no, Grimaldo! Ni me'l va mirar la cara. I nosaltres, quan va acabar el partit, fem així, almenys vinem, farem un selfie, perquè la part darrere està un poc... El detall de venir, joder, no costa gens. I van quedar, Grimaldo, vete a la mierda. I ell sí, que nom és del Girona, conyo. És dels bons, a més. Sí. Mordiran de beneit per amunt, però bueno. Jo te dic per noms són molt magres. Bé, te criden Carles Vicens, te'n vas a Joseta. I vaig a xerrar amb en Nico i ell, i quedava una setmana o 10 dies per començar la lliga. En Nico me va dir, va saber com... Però no hi vaig anar per tot bé, òbviament. En Nico me va dir, si entrenes avui, jugaràs la primera jornada. Jo estava entrenant amb el camp per estar bé, i dic, bueno, vinga, entrenaré a veure què tal, i ja vaig. A més, va ser del millor any que he passat. Vàrem baixar, però vaig disfrutar molt de Lloreta. Jo sempre li dic a Nico,
Pep Biel no jugava amb tu i mira'l, ets un desastre. Pep Biel, Xer Regis, Sí, també. però clar, sortien de juvenils. És que... Però mira, el Xer Regis juga a Xipre fa molts anys. Sí, i en Pep ha guanyat... No, en Pep. Uh, Ha estat en l'Olimpiakos fins fa res, va no? guanyar la Lliga o la Copa... Sí, no, en Pep Sí, ha fet sí, un... sí, no... Ja se'l ve que tenia una esquerreta que era... Però clar, era timidet, era poqueta cosa. Josep és mal camp per ell. Sí, no era... De fet, el primer partit que van guanyar, que va ser dins el mini-estadi, L'estadi 0-1. Pep Biel va ser titular i va fer un partidar. El que després me'n record que el pròxim partit que hi havia dins, en Nico va canviar de descans. No passa, no, m'imagino que no devia anar bé. Aquí de dins... És complicat, sí, Vull no dir, tens a jo veure. tens imatge de en Pedro no corria ni una passa. Jo també corria poc. Bé, sí, no, però jo com que en Pedro érem en Cori molt hi fixàvem, no feia falta. Sí, no era necessari. Vull dir... De fet, aquí varen baixar i els 4 equipos que varen fer playoff varen guanyar el Villarreal B, varen guanyar 2 o 3 i l'altre no, varen empatar, és a dir, en sos equip de dalt, aquí els hi costava molt. Claro. Tu imagina't el Barça B quan va venir aquí, que era en Gerard, l'entrenador I en Gerard, del Barça. no vaig poder jugar, estava sancionat, justament. I amb el Josep estàs... L'any de segona B i mig any després. I te'n de vas, tercera. vas cap a Campos. I ja vaig tornar a Campos i fins ara. I fins ara. Campos, quan t'arriba, vull dir... Bé, conyo, fitxava un Pau Sandrós, vares tenir Pau Sandrós en tu... Llevava un any a tercer que van fer un molt bon equip, el que no va sortir bé, però la primera volta ja dic, anava un quarts, 15, i donant d'això de que dius, joder, com juga el Campos. És un camp... Jo crec que com a entrenador de juvenil vaig anar un pic. Vàrem empatar. Pots jugar a futbol en aquell camp? No ho sé, és... El césped és dels millors que està... El césped artificial. Quan està banyat és vera que sí. M'encanta jo jugar allà. I el poble de Campos, a poder futbol, van al futbol, o s'ha perdut un poc... S'ha perdut per tot, vull dir, no... Però jo ara vaig penjar un parell de vídeos, tu mires l'escàndol Constanci, la gent que hi havia era el Porreres, és normal. Un equip com el Porreres, en aquell moment, segon, tercer, primer, ha d'anar, ja serà mort. Però Dinka, mira, tenc amics que hi van anar perquè hi anava el Porreres i fa anys que no hi anaven. Però no hi ha aquella... Jo dic que el camp que som més de Mallorca és el de Montaure. Només he jugat en els petits. Perquè és el més bo d'omplir, també. Però sempre hi ha gent, vull dir, s'agrada, sempre hi ha... És guapo, jo ho Ara m'agradaria que venguessis diumenge a les 5:30, jugo contra el Solla B, Solla, sí, el Solla B. El camp més o menys estarà ple. I això, dius, no és aquella gent d'antes, d'aquell futbol de tercera, Sí, em recordo que era petit, anava per tots els camps. No per tot, és un poc fred, però està ple, jugadors, conya, surten i estan contents. Sí. I a Campos... A Campos, estones. Ara també han fet un segon equip en la gent del poble i també va molta gent a veure-los. I nosaltres, pues, l'any passat, com que anàvem a dalt, hi havia partits amb molt ambient, i enguany pues, hi ha dies que sí, hi ha dies que no. També moltes vegades coincidim amb Mallorca i aquestes coses te lleven molta gent. I a part, vull dir, ara passant ja a l'actualitat, enguany comença la temporada i no t'entens l'entrenador que hi havia, si el que se pugui contar. No va passar gran cosa, la veritat. Jo enguany ja no tenia moltes ganes de jugar, perquè el que ens està passant trobava que passaria. De fet, li vaig dir al míster, en el club, que agafen un esforç, o l'equip no són mals jugadors, però són molt joves, i al final jugadors que havien jugat a tercera són molt pocs. I és complicat, el vot de tercera preferent o divisió no, que no són jugadors que venen de Mallorca tampoc, però el vot és complicat. I pensava i no me feia ganes. I després, bueno, van tenir una fregadeta amb en Joan Vic, però bueno, res greu, és a dir, li vaig dir, m'estimé, deixar anar. I ho vaig deixar anar un mes i mig, perquè el tema és que jo visc molt el futbol i m'enfadava massa. És mal de dur el dia a dia, com a jugador? No, crec que no, penso que no. M'agrada els entrenadors que hi hagi ritme, que siguin exigents, això m'encanta, competir. I a vegades quan no passava, pues sí, a vegades arribava a casa meva emprenyat, de fet, tot d'una se me veu. I va passar la pretemporada d'un picador i després el dia del Poblense, pues, bueno, van tenir una fregada, me va canviar en el descans
que jo no vaig estar massa fi perquè potser vaig cridar massa Però València que no tocava. m'ho ha fet 3 a... 3 en el descans i per 3 i gràcies. Realment, Naitor Pons. Sí, ho he dit en el jo. Dic, crec que hi ha un partit que em fa 3 a... Sí, de sentit. Jo te diré una cosa. És que només ja vareu perdre el partit en l'equipació que dueu. Ho haureu vist? Sí, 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 sí. Pareixíeu me sap greu dir-ho, eh? No, no, no. Però així com vareu sortir a jugar dins el poble vestits, ja perds. I això ha passat més vegades. Però és vera que també han guanyat dins platges amb aquella... igual. Però no, diumenge anem a fora, anem a Santa Llimona i anirem de negre, que sí, de groc, vermell, blanc, És massa... que era una cosa, tu veies per això Tens raó, sí, sí. un equip tret de Batueta, de Baix Pedra... Exactament, això s'ha de canviar i a partir d'aquest diumenge ja ha canviat 100%. S'ha vist, hem de Les coses com són. realment debutat aquest cap de setmana. A veure, la setmana anterior va venir el Felanitx i entren divendres, realment, prepar-se entreno Vareu divendres. fer amb el Felanitx? Van perdre 2. I en el 93 empatam, i mos piten fora de lloc que no és, perquè ahir vos sabeu que no és. Mos hagués canviat potser un poc la dinàmica, però bueno. Home, I un penalti que no és, també. Sí, no va estar fi, però bueno, jo també no vaig estar fi a la jugada que faig. Era falta de força àrea, però bueno, I poden equivocar. se'n va en Joan, el resultat no acompanya, i va venir En Javi Linares en Javi Linares, i està quant de partits? va estar bastants, no sé si 13 o alguna així. I les coses no... En Javi també Tu aquí jugaves ja, havies tornat? me va cridar, just la setmana que el posen, en Javi el posen un dimarts, crec, i me crida dimarts i ja vaig entrenar dijous. I ja me va posar. També hi havia sancionat, lesionats, i ja me va posar. I bueno, vaig tornar i... Bueno, perquè m'havia anat i el club me va fer com a... Has de tornar. Has de tornar. I bueno, jo estic en campos i el club i òbviament hi vaig tornar. No és que en tingués ganes perquè estava molt tranquil·la. Me fa més ganes anar a un preferent a intentar estar dalt, que de fet ja xerrava amb qualque equip, però bueno, me va cridar al campos i havia de tornar. I el resultat no acompanyen, No. i clar, se decideix engegar en Javi. Sí. Vull dir, i com és aquest d'això diu, en Joan se'n va, en Javi i tal, en quin moment, en aquí se li passa pel cap, com se gestiona Bueno. que un tio com tu, que ha jugat ja entrenaves les cadetes, d'un Sí, guany fa un parell d'anys. Fa 2 anys que entreno les cadetes amb mon pare i fa ja 6 anys que entrena a Leví, El Benjamí. que és futbol. L'any passat entrenava a Leví, que vam estar a divisió, no? Que va ser un any molt guapo, i les cadetes. És a dir, l'any passat no tenia ni vida. Enguany només les cadetes i jugava. I mira, van perdre 4-0 d'Informentera. No el fet de perdre 4-0, Sí, és imatge d'un equip. I Expressi m'ho diu després del partit. Com te veuries? Ajudat per qualcú, tal, dic. En el mateix moment, diumenge, vaig dir, jo encara tenc lloguera i no sé què. no t'havies plantejat. I després dijous me vaig despertar, vaig xerrar amb el meu cosí, que és un dels que m'ajuda ara mateix, i li vaig dir, què trobes d'això? I bueno, xerrant també, i me diu, perquè també pensava que és un marrón, perquè realment, així com estic, però, bueno, xerrant també vaig dir, pues, potser és una oportunitat. I a part, t'ho demana el club i bueno, mític. I em va. Sí, vaig dir, si trobeu que sí, pues per en van. Si com a entrenador qualque dia te criden de Xina o el Leeds, Partirem. per tenir 2 Com anys... demanaven. Jo et dic, aquest company meu va firmar 2 anys, ja se'n va rescindir mig any, i el que se'n va dur Sí, sí, no ha sí. cobrat mai en el futbol. I ha estat aquí per bons, eh? Sí, no, és així. Nosaltres tenim en Marco de Despara, que també ha estat per fora i ha guanyat pasta. I és un altre nivell de tot. Com veus el futbol actual? Tot, vull dir, el que veus ara a la tele, els desastres que estan passant d'arbitratges, a futbol, a la tercera, els nins que entrenes... A veure, molt diferent, òbviament, de quan jo era petit. Tema futbol base, tema de tot. Ha d'anar molt alerta en segons quines paraules, que antes no passava res. Però bueno, és el canvi de la societat, en el final. I el futbol, pues, troc que tenim massa informació. És a dir, ara mateix, qualsevol pot veure un partit de futbol, inclús entrenos, hi ha molta informació. Té les coses bones i té les coses dolentes. És a dir, jo estic tot el dia mirant entrenos i coses per Twitter que me surten tot el dia i m'ajuden molt, perquè veus entrenos que fan equip de primera, entrenadors molt bons, i entens per què els fan, i la veritat que t'ajuden molt. És a dir, tenim molta informació. Massa.
inclús massa. En Carlos Martínez, d'aquí segur va dir, vull dir, la informació és per tothom, perquè inclús crec que els entrenadors de tercera hi ha una d'això Hi ha una plataforma, que correteja ja el que faria Corners a favor, corners no un sé què. scouting Sí. tal, Hem diu, estat massa inclús. la diferència una és que s'anticipa. És que veu allò que les maquinetes no te poden donar i això és complicat. Clar, aquí hi ha Això la té- diferència d'entrenador un més bo que els altres. És a dir, perquè la informació la tenim tots. Tu ets d'aquest pensament també, jo en Carlos li vaig dir que a tercera sempre entrenen els mateixos. Però, La vaig veure, però en Carlos me va contestar i jo li vaig comprar. sí, així com jo també la vaig veure aquesta entrevista diumenge, que de fet me'n vaig anar a dormir a les 3 de vespre mirant l'entrevista. Ho veus? I Bueno. encara van tenir problemes tècnics a tope, però... Però bueno, jo aquestes coses m'agraden, t'ho he dit antes, jo he dit, no sabia res del programa fins que fin que me vas dir coses setmana passada, era, no? Sí. És a dir, has de fer més bombo, perquè ja t'he dit, No, tu ara ho has de passar a tots l'equip del Campos, el Campos B, que avui hem xerrat del Campos B, un titot dels Sí, sí. meus, que i tenim els pitxitxis. la veritat és que això, el que estem fent ara, bé, jo... Ai, que me pega un tio com en el Nadal. És molt complicat. És molt complicat perquè això que veus ara, quan vols avançar un poc te costa un dos bé, després he de passar hores, Sí, m'imagino. tal. Hi ha gent que no ho entén. Per què fas això? Primer, perquè me surt dels collons. Segona, perquè no tinc tanta sort de tenir un bar i poder anar a entrenar, també ho he de dir, perquè aquest senyor és con jo, és hostaler, i tens un dels bars també de poble, de campus. Sí. Però jo no puc anar a entrenar, vaig haver de deixar d'entrenar i ell juga, entrena... Mos ho hem muntat bé. Ara, després del Covid, perquè antes obrim els vespres, ara només obrim fins a les 5 de l'hora baixa. Jo ho estic analitzant. I avui, perquè ara, avui és un dia que tenc tancat, i obriré perquè tenc que muntar que vendre sopar, però i li he dit a un altre company que té un bar i jo crec que al final és més rentable tancar a les 4 o 5 que no. Primer, si he d'estar jo, el que treus de cerveses, aquestes hores que puc entrenar, puc estar amb els meus fills que... Guanyes vida. Claro, però Mon pare ha tornat a entrenar, fa 12 anys que no entrenava i ara torna... Mon pare ha entrenat tota la vida i ara... ton pare fer aquest canvi... Claro, ell s'ha trobat en el futbol d'antes i el futbol d'ara. No, també dic que... Ah, canvi d'ell, sí. D'ell perquè mon pare... Això és impensable. Jo crec que mon mare Sí, li tirava i en el Covid ho van passar malament ells. Va ser que van estar tancats i fotudets i jo supos que degueren veure que val més tenir un poc més de qualitat de vida que tanta feina. jo la gent, sobretot a lo millor els que venen a cervecer d'hora baixa, tancar... Dic, clar, perquè Perquè estàs aquí de sant. jo els cap de setmanes, jo vaig a les 9 des de matí i a lo millor divendres me'n vaig a les 4 del vespre a dormir. Dissabte, a les 6 la meva dona op, jo vaig un poc més tard perquè no puc tancar, No, claro. pum, i torna a Es estar va tot el dia. fer mare tota la vida. Diumenge, que és un dels dies heavies d'aquests, ara ja sí. Ara anava dinat i me'n vaig a veure el Montaure, salta i vaig anar a veure el debut d'en Nico López de Players de Calvià, en Joan i en Nico, perdó. Joan Nico. Fenòmeno. I puc anar un dia. I dic, no, jo li dic a la meva dona, cull els números. Al final se trata de fer números i de veurement, sí. A un company ara que no està molt bé, que té un bar també, li dic, tanca les 4 perquè ell posa un empleat a hores baixes. El que treus a Mancons a hores baixes, t'ahorres... no, perquè da igual, és que ho vulgui entendre, ho entendrà, i és que no. I jo per un tema d'això, que quan m'ho has dit, dic, Déu, quina enveja, lo millor no ho sé si entrenaria ara, però jo no vaig a veure el meu fill mai. L'he anat a veure dos Són entrenadors. coses que no, potser no ho faran mai si no ho fas ara. L'han convocat ara dos pits de selecció com a marcal d'aquesta que són, i s'entrenen dimecres o dijous, Sí. aquí sí. Però el partit de divendres hora baixa, un dissabte de matí, un bar com aquest, no puc. Exacte. Evidentment, un divendres hora baixa no puc tancar. Però el vespre de divendres són hey, dissabte, però dilluns, dimarts, són vida que guanyes. Clar, exacte. Tot m'ho apunta, ja m'ha valgut la pena que vengués. És important. Perquè he perdut tot aquí. Tu entrenes futbol base i veus entrenadors de futbol base. No he dit del campus, he dit de tot en general. Supos que a campus n'hi ha qualcun, com a Mancó, com... Entrenen bé? Hi ha de tot. A veure, hi ha de tot. Futbol base, clar, el problema jo crec que és que no s'inverteix en els entrenadors, no se paga. Realment és complicat, quasi per tot veus papàs o familiars entrenant fills.
I jo crec que és un problema general que hi ha. Però bueno, jo l'any passat que vaig estar de la categoria de divisió no, veig equips i entrenadors que fan coses que dius estan entrenades i ben entrenades. I després en veus altres que no tant. I jo m'imagino que, bueno, és que és difícil, perquè te perd molt de temps. Perquè, claro, però han d'entendre que invertir en entrenador de futbol base no és en aquell entrenador pagant-li més. Perquè aquell entrenador, si és magre, serà magre en 100 euros més o en 100 euros més. Potser un mes se mirarà 2 entrenadors més que no saben ni per què serveixen. Invertim en entrenadors formats i... Però, sí. Jo aquí, pot ser que hi hagi entrenadors encara fora titular. Iniciador mínim. N'hi ha molts, sí. O que s'ho treuen, antes hi havia la norma, jo m'apunto a nivell 1, m'avanç a fitxa i no hi vaig. I l'any que ve tornaré a fer el mateix. I jo de lo més gran que m'ha passat és fer-me nivell 1 i nivell 2. Tinc nivell 1 i nivell 2 de tennis i futbol. Nivell 2 crec que me queda algo, perquè hi ha dues bar... Sí, i ja veus que... No ho sé si entrenaré mai. A lo millor per entrenar un futbol va ser el Montaure, me va estar a nivell 1, però a nivell de passar gust, passes gust i coneixes gent. Jo disfrut des de fa 6 anys, és que m'encanta. M'encanta, ja t'he dit, l'any passat vaig disfrutant sols alevins, els cadetes, enguany els cadetes també m'ho pas molt bé. Benjamín vaig començar amb un equip que van guanyar 3 partits en tot l'any, però l'any que va venir després, l'evolució va ser brutal, i aquí és on dius... I en el final, pues, ara inclús, ahir els entrenadors grans va venir, bueno, i la setmana passada, 2 cadetes que jo he entrenat l'any passat, que ara són juvenils de primer any, i els veus entrenar i dius, joder, se nota la feina, se nota, i al final d'això és el que te queda un satisfet. I amb això responem 2 preguntes de com veus els entrenos i si s'ha de pagar o no s'ha de pagar, evidentment, perquè el Polero, en el títol li vaig posar els entrenadors han de cobrar més. Clar, en el vídeo segur que dic que els entrenadors de futbol base, perquè un entrenador amateur ja, això és club, fa el que trobi de fer, però... Que cobren massa, inclús. Uau, jo en sé un que ara cobra molt, eh? No sé, però... No t'ho diré, després t'ho diré. És un món... Jo el trob dels millors mons que hi ha, el món de futbol, però també crec que és un dels mons on hi ha més enveja, però a nivell heavy. N'hi ha. I moltes vegades és per culpa dels pares, pens. El 90%. Sí, i és una pena. Però, bueno, jo no soc papà, és a dir, no sé... Ja ho serà, això. Ja ho seré qualque dia segur, però els pares a vegades són... I fan que hi hagi mal rotllo entre els nins, que se duen superbé. Però que ni no s'entenen de res. No s'entenen de la meitat, i això és una pena. Però, bueno, és difícil de canviar. Jo, quan era petit, també me'n recordo què passava. També hi ha una enveja o una ràbia, no sé, jo ho he vist en molt de clubs on he estat o on vaig, és que si ara, per exemple, tu entrenes sala 20 i perds, no vols que l'infantil guanyi. Això ho he vist i ho he tocat i m'apareix lamentable. Sí. Ordes juvenil vol que perdi l'amateur i si guanyen ells per poder dir vos i... Això jo crec que tocaria ser, perquè quan tu ets jugador a vegades i dus 4 partits que no te poses entrenador, vulguis o no dius, si perden i canvia alguna cosa, ja m'ha passat un professional, però com a entrenador en el mateix club ho veig ja ets una part del club, un jugador sempre s'ha dit que és la persona més egoista que hi ha. Vull dir, si hi ha un penal i el tira aquell, tu fa 4 partits i tal, que el tiri de fora, perquè si segueix fent gol no jugaré mai. A nivell pares i a nivell entrenadors, se respira, el meu ha jugat, aquell ha jugat tal... I el meu només 2 pas, i aquell juga 3, i perquè aquell ara diu que l'ha ja m'ha passat això, però dic... El meu no, l'altre és altre. Que facin i defacin. Sí. Al final, jo crec que el primordial és que el nin s'ho passi bé i aprengui. I després aprengui futbol i el que és el futbol, no només a jugar. Millor entrenador balear per tu en aquests moments? O que entreni un equip de Balears? A veure, és que... A veure, no, Òscar Troya és que jo, a més, és amic meu, és el que més veig que fa coses diferents. També és vera que té un equiparro, i amb un equiparro sempre més va de fer. Però no, Òscar Troya ja... I a més, he xerrat molt amb ell de futbol i
crec que és un tio superpreparat i... Jo ho he dit un parell de vídeos d'aquests, que algú me deia, sempre diu el mateix, però sempre he pensat que l'any que en Òscar va estar, que va pujar, que el Mallorca ve estant allà, dic, donar una oportunitat a un Sí. tio com Òscar. Mallorca i Baleares els hi ha costat sempre això. Hòstia, ara, sincerament, per fitxar que quan lleves en Jaume Mut, que no vaig entendre perquè el lleven, la seva raó entendrà, no m'ho he ficat Sí. perquè no sabem mai. A més, va de fer llevant Jaume Muti en Tato, que ja el van llevar l'any passat Claro. per test. Vale, fitxa en Sí. Troia. Sí, costa, això millor. Bueno, sí, està clar, ha costat sempre. El motiu, pues no ho sé. Aquells anys del Mallorca que fitxaven en Xavi Ferrer, en Sergi Barjuan, poden haver jugat amb el Barça. Sí, sí. En Maradona com a entrenador era un puta desastre. Exacte. Sí. Suposo que m'han de posar pip, no sé si ho puc dir jo. Era un desastre. Dic, en Òscar, en Jaume Mut, en tal, da igual, tots els nostres, però bueno, un, que els va malament, fuera, també te diu el que fan. Jo des de sempre, ja fa molt d'anys en els partits, m'agrada veure el que fa els altres equips. I ja t'he dit, no és que ara veus els seus equips El que que fan. proposa... En Carlos Martínez també me'n recorda de fa molt d'any que va venir a Campos, ja t'he dit, amb el Platges, potser fa 7 o 8 anys. I ve moviments estrenys cap endins, pujar, coses que no, ara se veuen molt més, però i dius, hi ha coses, inclús a preferent, qualque equip, i jo sé que aquestes coses sempre m'han... Mos quedem en Òscar. Sí, Òscar, tinc que dir Òscar. Mos quedem en Òscar. Tampoc en conec molt més, no? No, però pinta Però no, sentit. el que sé... En Carlos sempre està en aquesta... En Carlos m'agrada molt escoltar-lo. En Mut, la gent xerra superbé d'ell, els jugadors que l'han tingut. I jo diré, Nico, a on ha Nico estat... Miller, ni pensàvem en Nico. En Nico on ha Nico l'he estat... tingut jo. A on ha De estat... lo més viu que han... Vull dir... Molt d'anys i... Jo, ara, Nico, crec que te guanya quan te'l coneixes. Perquè si hi Jo vaig estar ha molt de fora, amb ell. a pizza, tal. I en Nico li treu rendiment a una puta llosa, un altre pipa, t'ho deia avui. En Nico van tenir mala sort l'any de Lloseta, perquè els primers partits no hi havia manera de guanyar i teníem ocasions, Naitor no va estar fi i no, és que no van tenir gent de sort. I al final, també lesions de jugadors molt importants, en Tiago, lo darrer, te'n recordes, en Tiago, això deu fer un espectacle, marcar la diferència i les darreres jornades que anàvem cap amunt, se va lesionar i no el van poder tenir. I va haver detalls que, i al final, a segona era bo de fer, baixar. Jugador que has jugat qualsevol categoria que diguis, bo. Tu he dit tant en Nayoce el primer dia i en Rubén Castro en el... Ah, és que també estàs dient dos tios que... És que Rubén Castro... Qui te va cridar més atenció? És que són molt prescuts. O el que Nayoce era juvenil quan te van veure i en Rubén ja era més granat. En Rubén venia de fer Intertoto amb el Depor, és a dir, ja venia en ritme de pretemporada. I el primer entreno dius, quin avió. És a dir, i va venir a Huesca gràcies a en Petón, perquè el seu representant va dir, el va convèncer, ja t'he dit, per venir a Huesca un tio com en Rubén Castro, que estava en el Depor, ha de ser un home que t'he dit, te ven una bicicleta sense rodes, perquè Huesca, primer any a segona divisió, i fiquen en Rubén Castro. I en Rubén Castro li va anar bé, va fer molt de gol, ja va fitxar el Rayo Betis, no me'n recordo, i ja va despegar una Mos quedem amb aquests dos. no. Tu ets el que ho tenia més fàcil de tot en aquesta pregunta, de moment. Molt bons aquests. D'aquests camps on has anat, amb quin te quedes? Mira, és una pregunta que m'ha vengut ara quan has dit Huesca. He estat a Mestalla, m'ha agradat molt. He estat No que haguis jugat tu, però que haguis estat... Aquí va ser en el banquet, no compta, no? A Mestalla. No, jo he estat a Mestalla. Que he jugat? No, però vull dir teu. Vale. El Guijuelo, el Numancia, el Huesca... Huesca era petita quan estava a segona divisió, que estava ple sempre. Huesca no està un... Tenerife, joder, no hi pensava. Tenerife. Home, és més estadi de tot, diria. Tenerife. De 100.000 persones, de 8, l'any de segona B, 13.000, és que... I animant com a... Molt bé, Tenerife, superbé. Tres jugadors, m'ha d'igual si una lloza i tal igual, que t'aniries a sopar. No val del Campos que siguin amics. És que n'hi ha molts, jo... No, tres que diguis, estan sorats, amb aquest... En Jaume Montserrat. Sí, Jaume! En Jaume, que van coincidir Campos, va fer un fenomen, però joder, no sé, l'entrenador de l'Europa, Sí? Nadal i Benítez, van ser companyeros de Tenerife i estaven tots els dies junts. I ara per mi és el primer any que està a segon revi. Van líders per mi. Nadal i Benítez m'aniria 100%. De Tenerife, és que
jovenets que hi havia per allà que estaven en quasi tots, perquè ja te dic. Després l'any de Lloseta, en Mingo, en Campins, en Guille Lara, també van fer un molt bon grup. Jaime Hernández, en Pau Cendrós mateix, que ja te dic que dels millors tipus que a un vestuari per passar-ho bé. És a dir, te n'he dit molts. En Pau Cendrós, òbviament, per anar a passar-ho bé, ja te dic que Hòstia, Pau, el número 1. Supos que a Campos, ara, que ets entrenador, 80% de la plantilla ho són teus. Sí, sí, 80 per no dir més, perquè eres jugador, ets de Campos, i gent de Campos, n'hi m'imagino. ha poquets, però... Sí. Sí, Se van els bé, són dels bé. exacte. És que Campos fa temps que és el que s'ha de fer feina i crec que s'està fent ara per treure més gent campanera que pugui jugar en el primer equip. Però no és tan bo de fer. No, no ho ha de fer, no. Jo, no és gent bo de fer. mira, aquest problema el tenen tots els Tot, pobles. imagina. No, que per fer un equip... Dic, vale, però si puges i després tal, després, si no juguen se'n van. Això és el tema que han de... I de fet, el mateix cadet és... En Guaymon en fui 5. En la Salle, 2. Un ja ha tornat. 3 en el Baleares. Un en Manacor. Però si em van en aquest club, això és una feinada bona, però s'ha d'estar però- orgullós d'això. Però és una pena perquè... Sí, però tu com a jugador cadet te ve al Baleares o al Sí. Mallorca, què fas? Sí, però... Perquè No, saps el de Baleares coses. A, estan al Baleares C, Sí, però ja- que va comprar la Madre Alberta. Ja sé. Saps quin No ho he sentit. I doncs, sí, el Baleares té 3 equipos. No tenia aquesta La informació. cadet autonòmica. Uh, Aquí no val la pena per jo. no, però potser és... Tu dius, vaig allà, faig una gent bo i ja Jo sé crec per que aquí. Instagram fa mal amb això. Sí, clar. Perquè per temporada me'n record que posaven fotos fitxat pel Baleares. Oh, I jo, jo que és el sé- Baleares C, per exemple. Perdona, jo sé, ara com jo, no és com jo, té molt més seguidors que jo, una pàgina que se diu Algo Balear de futbol. Sí. Si vols això has de pagar. Allò Ho sé, ho sé. m'apareix ridícul. Sempre sortint els mateixos. Vull dir, m'apareix ridícul. Trist. Però que aquí ja va compte seu. Ho dic perquè entrenar amics a tercera dic que és una cosa, a regional és una putada. Te vaig sentir com ho comentaves i... Perquè a tercera tu saps en què vas, que Sí, t'esposes, és com a tu saps. professional. Sí. I allà a regional, Adri, el nostre amic Adri i jo, si entrenem al Montaro, ha de jugar aquest... Això després, davant no. Li dic, Adri, jo no me vull barallar amb un amic per futbol, ho té claríssim. Per això ho faig amb molta gent, dic, i crec que hi ha aquesta diferència. Més serios o més regional, depenent també de l'objectiu d'un equip o... Sí, és diferent, i tot és això. diferent. Però és mal de fer. Jo ara, per exemple, que he fet 2 convocatòries, la darrera vaig tenir sort perquè érem 16 i van agafar 2 juvenils. Però la primera ja un jugador va quedar sense jugar el partit i no se mereixia per res perquè havia entrenat superbé i tal, però havien d'anar a empatar i vaig fer uns altres canvis. I clar, me sap greu perquè, joder, estem molt bona relació amb ell, però són coses que ets entrenador i has de triar, al final. Per anar acabant, amb quin menjar te quedes? Un plat. Menjar. Paella o un La entrecot, paella m'encanta, l'entrecot també. Jo que m'agrada, un callor de ses voltes. són molt bons. La veritat que, no sé, paella me queda més. Les paelles, si són bones, Això que hi ha és, moltes és un altre debat, que és important que siguin bones. Anem fins allà a menjar una paella i que no sigui bona. Però bueno, ara hi ha molta informació per Google i normalment no són però Però sí, la paella bona és molt bona. una cançó, aquesta cançó que quan te'n vas en el partit i l'he d'escoltar, Jo som de canviar molt de cançons, és a dir, del moment. És a dir, i no ets... hi ha cançons que me recorden anys passats, inclús, me recorden coses a gent, moments, però no sé, no te sabria dir una. Ara en Dani Fernández l'escolto molt, Todo Cambia, no sé què, però no tinc una cançó que digui... O si, per exemple, te'n vas escoltant aquella cançó en el partit, ara que ets entrenador, perquè i guanyes, després la tornes escoltant per anar al partit. No, jo... No ets supersticiós. No soc d'això. Una pel·li? Ara són molt de sèries, pel·lis em veig No, molt tothom poques. s'ha passat a les sèries. Pel·li, Gladiator m'agrada molt. La dos l'has vista? Sí. I? No la vull veure jo, perquè... A veure, no està malament, però no té res a veure. Ets de llibres? Ho som poc. Faig la pregunta per no dir a la gent dim un llibre perquè després tothom me queda així. Mira, llibres que de futbol. D'en Valdano, d'en Guardiola, d'en Simeone, d'en Raúl, Saps qui m'agrada molt? en Nadal... Que mos ho va recomanar Antoni Ordines en el nivell 1, d'en Xesco Aspar,
jugar con el corazón, algo així. Jugando con el corazón o jugar con el corazón. És molt curtet, quan ell era entrenador d'handbol del Barça, i te diu un parell de coses que són... És boníssim. El I punter. vas Antonio Ordines, que en el nivell 1 jo vaig quedar com a... Hòstia, de bon surt aquest tio. Sí, no, sí, està clar. Llegir sempre ve bé. Però bueno, jo ara, en so Twitter i tal, perds més temps, o pas més temps, cercant entrenos i llegint coses de tema futbol, perquè estic tot el dia. I és tema d'estratègia? El dus tu o tindràs un companyero... El meu cosí i jo també agafam moltes coses. L'altre dia quasi me'n va sortir una, que era xula. Quan jugueu contra en Nico, contra en Joan... En Nico en tenia... Quan sentigueu 1553, no que tingui 1553 jugades, En no? Nico unes coses que vaig aprendre és com ell prepara l'estratègia. És a dir, quasi tothom, quan acaba l'entreno, que la gent, la meitat ni escolta, ell, al principi de l'entreno, rondos, i anava agafant gent i vas fent l'estratègia. Sí, sí. Això és algo que crec que és molt important, l'estratègia. Jo com que vaig coincidir terreny que vaig entrenar amateur, jo entrenava bé i en Nico Sá, i vaig prendre d'ell els saques de banda, inclús hi havia gent que encalentia els saques, el moviment, antes de començar, tot. Sí, al final... I era un automatisme, que en el partit quan ja, pop, i així no coïts la gent freda després, i tot això. Ets del Madrid, has dit? O t'has fet del Barça en l'oferta d'aquell podia? Ara, petit, me va dur, quan tenia 2 anys a la ciutat deportiva que hi havia, i te'n fotos en tots. És a dir, som del Madrid. A casa meva som del Madrid. En el teu bar tenen una foto amb el Messi. Sí. A veure, jo som del Madrid, però m'agrada molt el que fa el Barça. La filosofia Barça. Sí, m'encanta, això m'encanta. La pregunta que agrada a tothom. M'has de nominar a una persona que pugui venir, perquè me'n vas nominar un que no pot venir de cap de les maneres, i que creus que vulgui venir. Vull dir, que tu li diguis, has d'anar. No, ho tenc clar. En Pau Cendrós. Estàs nominat. Hòstia, Pau. Pau. Tot passarà bé. No, sí. Vendrà, li haurà de donar alguna de menjar. No, que menja molt. Menja, però bueno. Sí, menja molt, sí. Pau, tenim un problema, que has de venir dimecres o dijous. Dimarts ja has menjat arrosset de peix al capic, i jo no te cuinaré, t'hauré de sortir acá. Ja veig que me l'hauré d'endur a dinar en Pau. El domini no era més bo per aquest tema. El podem esborrar? Hauran de borrar. Podria dir un altre, però jo crec que no. No. Pau, ja ho saps. Vull agrair a Antoni de... Aquesta és teva, te la pot quedar, que tothom sense voler se'n van, de Fotazas, Antoni Mollà, que ets l'únic patrocinador de moment que tenim, però tranquils, que tot arribarà. Mos podeu seguir, això sortirà dimarts a YouTube, i després a TikTok, Instagram, a la Google, ho passes a tot, l'enlace a tots, perquè tots, a menys si arribam almenys a 1.000 subscriptors d'aquí un parell de mesos, estem en 200, quasi 70, a poc a poc. Perfecte. Jo sempre dic, si tenc 700 visites d'un vídeo, perquè no tens 700 subscriptors? Això no te passa a Instagram que dius, perquè m'han mirat a les històries 1.000 visites... No ho miro mai, això. Per veure, no ho miro. És interessant veure qui m'ha mirat. No ho miro, això. El d'una sí que ho mirava sempre. Jo inclús pos mai. L'ubicació a les històries, Singapur. I clar, i la gent que està per allà que pop, i veu gent de dir, ja que no sé qui són. Jo miro, és que te donen el me gusta i tal, això sí, però... No, això no, vull dir, publicació no mires quan me gusta perquè agrada, però no mir qui m'ha donat allà, però sí que vaig a les històries, que ho fa molta gent, dic, segurament que i jo tinc una amiga que diu, no me poses mai cap me gusta a les històries. Dic, serà que no m'agrada el que posa, no ho sé. Exacte, sí. Pues... Espera. Que hi ha regalos. No tots són pèrdues. El Presi m'ho va donar ahir i tot el pack Que nom és Presi? Tomeu Provenç. Tomeu. És a dir, primer... La bufanda... Teniu fandes i tot? Pensa que el Campos l'any passat va fer 100 anys. És a dir, se va fer, sí. Mancó no, Montaure feim 100 anys d'independència de Souba. Eren de Souba antes. O sigui, Campos 100 anys. Olé. La camiseta del centenari, que és superguapa. Aquí diu... La meva dona. No dic Abraham. Preciosa. És molt guapa aquí per 100 anys. En son número 10. Sí, molt guapa la camiseta. Aquí, que és la propaganda que és del meu cunyat, és a dir... En Ginard. Ginard García, ha de sortir. El cunyat. I després aquesta també, que gent que ajuda en el deport. Què és això? Un gimnàs. Gimnàs de Campos, sí. I també espera que hi ha més coses.
llaveros i pins. Pues... Hi ha moltes cosetes. Els pressupost i coses i coses. I amb aquesta hi vareu jugar l'any passat? Sí, vam acabar amb aquesta, enguany l'han hagut de fer un poc més per el tema de la tercera ref, Per què? però per la propaganda aquesta. A veure, conyo, sí. Per això. Això és tot. Ara ja som un pot del campus, no? Ha de ser. No cau malament del campus. Ja pot que no. Perquè qualque club... És bé que no hi ha clubs a Mallorca que... Jo me'n cau malament una. Però no sé si comptarà. Hòstia, Això de futbol base, això pot ser Que- un reel. No sé si Anem a comptarà. vareu jugar dissabte? No, el tema de... Ah, t'han barrinat jugadors, eh? No per això. És a dir, Ah, ja guarda de dir. no diré... Bueno, no sé. És a dir, nosaltres en el cadetes anem al 6 o al 7, és a dir, hi ha un jugador de fora poble que ha vengut a dir que vol jugar aquí perquè ja l'any passat jugava aquí i el que enguany se'n va anar. Vol tornar a campus. Vol tornar a Campos, exacte. I no el deixa. I el club no el deixa. És a dir, li va dir que havia de pagar 300 euros, 150 ell I i 150. I jo vaig telefonar en el coordinador, que de fet és l'entrenador dels cadetes d'aquest club. Vos coneixeu? No el conec, però tinc el seu número i no m'agafa ni el telèfon. I coincideix, que ni me'n recordava, que l'any passat li vaig enviar un WhatsApp per fer un partit amistós i tampoc me va contestar. Però, a més, ara té aquest nin que no pot jugar. Què te pareix? no, Ja m'apareix feo. És que... I no és per fer primers, que no farem primers, anem a 6 o 7, és a dir, ara aquest nin ara... Abans ha de ser d'allà, un club de vora, de vora... No sé, el trobo... Era En més, sos amateur contra qui jugau la setmana que ve? de mateix, ara juguem contra Santanyí. Santanyí i després ve l'Alcudi. Està a prop del Santanyí, no? Sí, però no... És pla, és pla. Esplà. Que és Ferrer i a Ferrer. Pues sí, troc que és un poc feo, No, però és un bueno. poc feo. I a part que no me dona... O sea, no sé... Sé el que me diuen nin perquè ell no m'agafa el telèfon. I aquesta norma de l'any que ve que han de pagar 500 euros? Ah, no ho sé. Vull dir, ara pot venir a Esplà l'any que ve, s'endú 2 jugadors teus, però el tercer, si no vos poseu d'acord, si se'n volen dur ha de pagar 500 euros. No ho sabies? No ho sabia. No. Sé que hi ha molt de canvis. No poden venir a fer un barrido de... A veure, és que el barrido me pareix feo. Però bueno, al final... Perquè no, Cada sobretot ho cas- diuen, ara per exemple tu tens cadeta i te fitxa el Santanyí l'any que ve. I m'enduc a- I tu tens un feeling molt gros, anem cap allà. Se Sé pot que fer. ha passat a vegades això. Sí, clar. A Campos va passar... Si paga el club a partir del tercer o que els clubs s'entenguin. Però jo, el meu dubte era, per exemple, ara el meu fill juga en Soral Events, se'n va un jugador en el Seguista, un al Sila, i 2 jugadors se'n van al Constanci, el meu fill queda que aquest equip, que dius, inclús jo com a pare, no vull que quedi aquí perquè... Clar, no, I sí. li diuen, vine nosaltres. Comprensible. I aquest nen diu, jo, és que no vull jugar aquí. No hi vull jugar. Aquí, suposo que s'hauran d'entendre el club, però si el nen després no hi vol jugar si se denuncia això, se'n riurà, perquè és un nin, el que tu estàs És dient, que estem és això. un nin. Ara tenim un nin i no és un nin que... És que ni l'he anat a cercar, no l'hem anat a cercar, però me va venir un dia a jo i me diu Valta, m'agradaria molt tornar, vaig fer un fallo en el menú estiu, de fet, jugava a Campos l'any passat. I li vaig dir, si pot venir, el que no ha cap problema en el seu club. Mister, lo important són el nin, tanmateix no juga. I potser té l'explicació, però Sí. claro, com que no m'agafa el telèfon no la puc saber. M'entens? L'hauré de fer venir aquí? No me'n recordo que No me no. l'expliqui. No sé qui és, haurem de... Si ara... És que vull Però anar no, a al final és que són nins, això me sap greu. Perquè, ja te dic, no és un jugador que diguis, cony, és titularíssim. És un que, bueno... Sí, és un nin, És un nin, al és un que final. vol venir a jugar. Però bueno, és el que hi ha. Pues senyores, ha estat un guster. És que avui està molt bo perquè... No t'ho pensaves mai en l'altre que veníem, o sí? No? Ja és l'àudio que he rebut, He tingut una amenaça i tot, Sí. de posar un jugador. No, res greu. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tu. No sé quant de minuts en xerrar, però m'ha allargat. Quina hora és? Ja arribes tard. No, ja no hi aniré, està clar. Està menor de 10. És que t'hi faré per-